Hola, soc Alfred i us parlo en nom de Germàtics. Som un grup de la Marina Alta compost per Remei Giner a la veu, Santi Ferrer a la trompeta, Javi Justo al piano i jo al contrabaix. El concepte musical de Germàtics surt de la baralla contínua, baralla entre cometes, que tenim Remei i jo. Ella pensa que està en un grup de pop amb influències jazz i jo penso que estic en un grup de jazz amb influències pop. Aquestes influències de jazz que us comente van des del swing i passen pel boogaloo o el soul jazz. Començarem fent versions de clàssics en la nostra llengua, com poden ser Camal Mullars, de la Gossa Sorda, L'últim segon d'Estencat o El vent de Raimon, però actualment estem centrats en composar els nostres propis temes. L'any passat gravarem un disc aquest, que podeu veure. Se'l podeu descarregar gratuïtament si entreu en les nostres xarxes socials i podeu també veure els nostres vídeos en el nostre canal de YouTube. Us comento tot això perquè el dia 24 de juliol estarem en Gandia, en la Casa de la Marquesa. Us esperem. Adeu.